plena nit freda d'hivern. Un embús congestiona l'autovia. Daniel, al seu Volvo de gamma alta, observa els cotxes del voltant. Mirsada, conductora d'un Corsa vell, intenta abrigar el seu nadó. L'atzar els capbussa en una convivència estranya, condicionada pel passat convuls que ambdós arrosseguen, amb episodis foscos que retrauen uns inquietants sobres anònims. Una novel·la plena de trames que s'entrecreuen per a mostrar com el desig és allò que ens empenta a viure. La trampa del desig, Urbà Lozano, Premi de novel·la Ciutat d'Alzira.